Primer que tot, dir que estic molt agraït a l'organització i als amics de la Diputació Foral de Guipúscoa que ens hagin convidat avui aquí, com han fet altres vegades, i poder mantenir aquests llaços entre el poble de català i el poble basc, que tantes coses tenim en comú i tantes il·lusions compartim en aquest moment. Jo m'havien demanat que fes una intervenció més sobre l'àmbit institucional de quan estàvem impulsant el Pacte Nacional per la Immigració. La veritat és que l'amic Àngel Colom m'ha convidat ara a tenir ganes de fer dues intervencions, una institucional i una política, perquè els temes que ha obert... Amamos minuto tan bada, és algun problema? No, tornaré en el que se m'havia demanat per cordialitat amb els organitzadors i en tot cas els elements polítics els deixarem per l'hora del debat. Bé, mentre fèiem el cafè en llet hi ha hagut dues noies molt simpàtiques que m'han dit, sobretot, transmet tres idees i per tant els hi faré cas. Les tres idees que voldria transmetre són les següents. La primera, de què va la política migratòria? O sigui, per què ens hem reunit avui aquí o quin objectiu tenim? Jo ho diria amb dues paraules, fer ciutadans. Va d'això. És a dir, l'objectiu d'una política d'immigració en un govern que s'entengui progressista i que tingui una mentalitat de ciutadania plural, l'objectiu és tan senzill com acompanyar el procés pel qual una persona que no és d'aquest país i decideix des del seu lloc d'origen de venir cap aquí a través d'una aventura molt complicada, com tots sabem, i que va passar en diferents etapes, l'objectiu final és intervenir en aquest procés perquè al final del procés tinguem un ciutadà o una ciutadana. I una idea, aquí podíem ara debatre 4 hores sobre el concepte de ciutadania, jo donaré una recepta molt senzilla. Per mi, fer ciutadans vol dir fer persones iguals en drets i en deures i compromeses en el país en el que pertanyen. No n'hi ha prou en complir les lleis, ningú s'enamora de les lleis, sinó que a més de ser igual en dret i en deure, doncs t'has de comprometre amb la societat a la que pertanys. Ser ciutadà implica compromís. La segona idea que m'agradaria traslladar, o que en el procés de Catalunya del Pacte Nacional vam considerar vital de traslladar, crec que és una idea que ara ja està instal·lada, ja no cal esforçar-s'hi molt més, però que crec que era una idea que s'havia de fer amb valentia, és dir, la immigració ha vingut per quedar-se. Ha vingut per quedar-se. Quan vàrem fer el Pacte Nacional, el meu amic Celestino Corbacho, ministre de Treball en aquell moment, va engegar una campanya que era de promoure el retorno voluntari. La política de retorn és una política que s'ha de tenir i no és dolenta, però instal·lant l'imaginari de la gent que com que estem en crisi econòmica els immigrants se'n aniran, és no fer entendre a la gent la societat que serem. És mentir-los i és traslladar-los una idea clarament contrària a la idea de convivència. I no sé si recordareu que allà el 2008 el govern espanyol va omplir tot l'estat espanyol de tanques publicitàries que deien plan de retorno, plan de retorno, plan de retorno. L'objectiu era molt clar, era dir, bueno, estamos en crisis, tranquilos, esta gente se va. I no és veritat. La immigració ha vingut per quedar-se. I com que ha vingut per quedar-se, el concepte de nosaltres és un altre concepte. El nosaltres no és el que era fa 30 anys. No ho és una altra cosa. Sí? És una altra cosa. Quan diem nosaltres, doncs no estem parlant d'euskaldunes que venen d'un caserío o de catalans que baixen de la Garrotxa. No. Quan diem nosaltres estem parlant de persones que, en el cas de Catalunya, que venen de 185 països diferents, dels països reconeguts per la ONU, imagineu si afegim els que no reconeix la ONU, és a dir, només ens en falten 13 per fer la ONU sencera, de persones que parlen 260 o 70 llengües diferents, etc. I la tercera idea que volia transmetre. En aquest procés pel qual una persona que parteix d'un país d'origen i surt del seu país amb totes les dificultats, vicissituds o aventures o alegries que hi ha en el camí i al final d'aquest procés esdevé un ciutadà, en aquest procés tan llarg hi intervenen milions d'interaccions i milers d'agents. I no és tan important el que faci, i ho dic amb carinyo cap en Xavier, el director general d'Immigració en el seu moment o quan ho era jo, el secretari general d'Immigració, no és important això, és important què fan
Doncs els pares de l'escola, per exemple, els pares dels amics a l'escola, què fa el metge, què fa la infermera, què fa el policia, què fa el tècnic del Servei d'Ocupació de Catalunya, què fa el veí del quart cinquena, què fa la nòvia, què fa la família del teu nòvio. Això és important. I per tant, com que estem en un procés molt interessant de fer nous ciutadans i en aquest procés intervenen milions d'interaccions, ens haurem de posar d'acord una miqueta. I per tant és bo tenir un discurs compartit. Però com que el procés té moltes dificultats, no ens podem quedar en el discurs. Ha d'haver-hi un discurs compartit, però també han d'haver-hi milers d'accions. No ens podem quedar parats. No en tenim prou amb el discurs. És necessari un discurs compartit? És molt necessari. N'hi ha prou amb un discurs compartit? No n'hi ha prou amb un discurs compartit. Per tant, ara xerraré una mica, però bàsicament el que vull dir és això, que la cosa va de fer ciutadans, que la immigració ha vingut per quedar-se i aquest és un procés irreversible, la nostra societat serà diversa per sempre més, i la tercera, que aquest procés intervenim milions d'accions i milions de persones. Ara com es passa això? Quatre característiques de la nostra immigració. En Xavier ho ha explicat molt bé i per tant no m'hi repetiré. A Catalunya no és la primera vegada que ens passa, hem tingut 3 grans processos migratoris en els últims 100 anys. A l'any 1931 a Catalunya hi havia un 31% de persones nascudes fora de Catalunya, a l'any 1972 un 38% de persones nascudes fora de Catalunya, en l'actualitat rondarem més o menys el 36%. 16% de fora de l'estat espanyol, 20% de la resta de l'estat espanyol. Per tant, tenim una experiència històrica. I com que tenim una experiència històrica, això és un actiu, que ens ha donat un discurs de país. I la idea de que la identitat catalana s'agafa per adhesió i que els catalans volem que els que venen de fora agafin la identitat catalana és una gran força del país. Tenim un aprenentatge històric sobre això. No tenim aprenentatge històric, per exemple, respecte a la diversitat religiosa, perquè les anteriors migracions no tenien diversitat religiosa. I d'això no en sabem. I quan a la gent li poses una mesquita a prop de casa es posa molt nerviosa, perquè no tenim aprenentatge històric. En canvi, quan a la gent li ve 35 llengües noves, li encanta. En general, a Catalunya, hòstia, tu parles no sé quina llengua, m'interessa molt, no? Però perquè no tenim, d'això sí que tenim aprenentatge històric. La segona característica que m'agradaria dir, això és un mapa del Principat de Catalunya, no dels Països Catalans. Els Països Catalans és similar però no tant, és que és una distribució territorial molt dispersa. És una gran diferència respecte a migracions anteriors. La migració dels anys 60 efectivament ha tingut molts dèficits d'integració, entre ells hi ha elements institucionals, hi havia una dictadura diguéssim que especialitzada i interessada en evitar la mobilitat social, però també hi havia una gran concentració territorial. Als anys 60 van néixer ciutats que van passar de 5.000 habitants a 100.000. Això ara no ha passat. Aquesta nova immigració, que quantitativament és tan important com la dels anys 60, no ha modificat la morfologia territorial de Catalunya. No l'ha modificat. I algú em dirà, no, però hi ha un lloc que hi ha molts immigrants. Sí, n'hi ha molts. Però s'ha distribuït molt homogèniament al conjunt de Catalunya. De fet, l'àrea metropolitana de Barcelona no és l'àrea amb més immigració de Catalunya. No ho és. Per davant hi ha Terres de l'Ebre i per davant hi ha Pirineu, o hi havia Pirineu fins fa un parell o 3 d'anys. Tercera qüestió, la barreja ha començat i és irreversible. Aquí teniu un creixement, per exemple, dels matrimonis amb diferents nacionalitats o dels naixements amb diferents nacionalitats. Les dades els hi falten 2 o 3 anys més, però és irreversible. La barreja ha començat i és irreversible. El motor va ser laboral, quart element, el motor de la migració va ser laboral, com en tots els processos migratoris, i després ve la família. I per tant un gran repte de país, o un gran repte que la República Catalana quan faci lleis migratòries ha d'afrontar, és fer lleis migratòries que contemplin el procés complet. Un gran drama del nostre país és dependre de les lleis espanyoles d'immigració que han fonamentat una migració de caràcter laboral i desconeixien la realitat evident, que és que les persones immigrades són persones tan estranyes que a la nit abans d'anar a dormir volen fer un petonet als seus fills.
o volen anar a dormir amb els seus nòvios o les seves nòvies o qui sigui, no? Això és una realitat, la gent en general li agrada fer això, i per tant quan t'emigres a un lloc per motius laborals acabes portant la família. Aquesta disjunció, ara ho dic una mica en to de broma, però ha suposat milers de ruptures familiars i molt patiment a moltes famílies, sobretot en aquelles famílies, sobretot no en molts casos, però podríem posar per exemple el cas de les famílies llatinoamericanes que van obrir el camí les dones, que van deixar els fills endarrere i que es van retrobar amb els seus fills 8 anys després. Això és molt patiment i ens el podríem estalviar, no? Sempre és més pràctic estalviar-se el patiment. I després hi ha una altra qüestió que em sembla que és determinant de la nostra situació respecte a la immigració, que és l'enorme gravetat de la crisi econòmica en general, però també l'especial gravetat en el cas de la immigració. Aquí, si afegíssim, estan les dades fins al 2009, a dia d'avui aproximadament l'atur, que aquí veieu amb un 13% només, l'atur de la població amb nacionalitat espanyola està al 23% a Catalunya, és a dir, ha pujat 10 punts respecte al que veieu aquí. L'atur de la població immigrada està a l'entorn del 40%, no hi arriba, 36-37%. Per tant, ha crescut menys perquè també hi ha hagut retorn i expulsió. L'enorme gravetat de la situació econòmica crec que és un factor que no podem menystenir en aquest moment, perquè implica molt patiment, perquè implica moltes dificultats prèvies a adherir-se a qüestions nacionals, a qüestions lingüístiques, etc., a l'exercici de la ciutadania, i perquè realment en aquests moments les institucions catalanes tenen moltes dificultats per fer polítiques públiques, moltes dificultats. Us ho diu un diputat que està a l'oposició, però que no li importa reconèixer que el govern, tant el de Catalunya com el dels ajuntaments, estan en economia de guerra. I quan dic de guerra és literal. L'estat espanyol ens ha declarat la guerra financera. Ens està ofegant i està buscant que la gent s'enfronti amb les seves institucions per motius de patiment econòmic i social. És l'estratègia que tenen. Per tant, és bo que la coneguem. 3 minutos. Esto era la introducción. O sea, m'ha passat igual que els altres. Però jo quiero 3 minutos como los de Colom. De bon rotllo. 3. Iru. Lau. Bueno, lau. Ok, lau. Vinga, m'han demanat que parli del procés del Pacte Nacional, miro d'explicar-ho ràpid i en tot cas deixarem coses per després. El procés del Pacte Nacional té 5 àmbits de negociació. Per tant, torno a la idea principal. La cosa va de fer ciutadans i ho fan milers d'interaccions. Posar-se d'acord és molt important. Dius, hòstia, m'he de posar d'acord amb el del PP. Sí, ho has d'intentar. Jo vaig dedicar 3 mesos a parlar amb tots els partits, PP i Ciudadanos inclosos. I vam avançar moltes coses, fins i tot amb aquests dos. Hi havia un punt que discrepàvem radicalment, la llengua, però en molts altres punts vam avançar en coses. Per tant, és molt important ficar-se d'acord. 5 àmbits de negociació amb els partits polítics, dins del govern, ho ha explicat abans en Xavier, és molt important tenir coordinat tota l'actuació del govern, que fa educació, que fa salut, que fa treball, etc. Les institucions diferents, és molt important estar coordinat amb els ajuntaments, fonamental, amb la societat civil organitzada, és a dir, aquelles entitats que fan coses, i amb els agents econòmics i socials, amb els sindicats i les patronals. Vull dir que els sindicats a Catalunya han tingut una actitud en la immigració que mereix un especial reconeixement. És molt important la feina que han fet els sindicats, molt. Podien haver escollit per defensar els interessos immediats dels seus afiliats i van tenir una posició de classe d'esforçar-se molt en afiliar a migració estrangera. I, de fet, els pioners de la integració política han estat els sindicats. Tenim uns 20.000 afiliats a sindicats i potser 3-4.000 representants sindicals que són persones estrangeres. Jo crec que això és molt important. Aquests 5 nivells de negociació, 4 fases consecutives, una prèvia de fer un discurs, tu has de sortir a la participació amb les idees clares, que no vol dir que no estiguis obert a canviar-les, però amb les idees clares, una fase consultiva amb aquests 5 agents, una fase participativa que explico després i al final has de tancar-ho amb una fase de negociació. En la fase prèvia que construeixes el discurs, les idees clares vol dir que si tu entens que la política aquesta va de fer ciutadans, quines fases té això?
I perquè una persona es faci ciutadana, doncs vam agafar i vam ordenar les polítiques que proposàvem en aquest sentit. I què passa? Bueno, el primer és que vens de Senegal i te'n vas a Catalunya, no? Per tant, tot el tema de Senegal o d'on sigui, tot el tema de gestió de papers, de gestió de fluxes, etc. Quan aterres vens per feina. Per tant, tot el tema de mercat laboral i accés al mercat laboral. Després, comences a utilitzar serveis públics. I per tant tot el tema de com la immigració que ha arribat aquí, que més o menys té papers o no, però tens aquesta problemàtica, té feina o no, utilitza els serveis públics. I aquí hi ha tots els temes d'escola, de salut, que cadascun d'ells mereixeria una taula rodona, i que són molt interessants tots ells. I finalment, després d'això, no només treballes i utilitzes serveis públics i compleixes les lleis. Finalment, pots enamorar-te del país on has anat o no enamorar-te. I venen tots els temes de ciutadania. I aquí també hem de fer un missatge clar. Molt clar. No es pot confondre la gent que ve. La gent quan arriba, escolta, la primera generació té les orelles superobertes. Superobertes. I per tant, si li expliques clar, ho entendrà. I si li expliques confús, no ho entendrà. I si tu dius, no, és que el català és la llengua principal, no sé què, quantos, però no li parles en català, doncs no ho entén. I si tu dius, no, el català és la llengua principal i li parles en català, ho entén. I ja està. I per tant el discurs ha de ser molt clar. Llavors, en aquest àmbit, dintre de la fase de participació vam incorporar més coses. Vam fer un congrés de dones, un congrés del tema de cooperació, perquè també s'ha de tenir en compte les relacions en països d'origen, una fase per internet i unes accions al territori que tenien 3 components, reunions amb tècnics municipals, reunions amb entitats del territori i una cosa important que no la vam fer gaire bé, ho reconec, però que a mi m'hagués agradat fer-ho molt bé i si mai feu una cosa així feu-ho molt bé, que és reunions de ciutadans escollits aleatòriament. Perquè d'això de la immigració en parla tothom i li preocupa a tothom. A mi qui més em preocupa són els que no venen en jornades com aquestes. És a dir, el que més em preocupa és el veí del tercer quarta, els pares de l'escola, la gent que et trobes a la cua del servei d'urgències. I per tant vam fer trobades amb ciutadans escollits aleatòriament. L'entitat que havia d'organitzar-ho no ho va fer massa bé i per tant ja reconec que no va anar molt bé, però és una cosa que s'ha de fer. I finalment, el discurs que facis ha de respondre a les preocupacions de la gent. En síntesi, la gent ens feia 3 grans demandes. A totes, les antipàtiques també. I s'ha d'afrontar els discursos antipàtics d'immigració perquè són molts i molt importants i s'han d'afrontar de cara amb un discurs clar. Primer element, tot un garbuix de temes a l'entorn dels fluxes. Porque vienen tantos, cuánto vienen... tot aquest tipus de coses. Doncs pumba, responem amb l'EJU, que va tot aquell tema que dèiem de gestió de fluxes i mercat de treball. Segona qüestió que li preocupa moltíssim a la gent. Jo no vull competir pels recursos públics. No vull competir per això. Jo sempre explico que els meus fills els porto a un pediatre públic, que la pediatra un dia em va dir Oriol, ets l'únic que no et queixes de la immigració. Perquè havia crescut molt el número de nens i els pediatres del meu cap érem 2, continuen sent 2. I jo li vaig dir, home, soc el secretari d'Immigració, si em queixo jo anem llestos, no? Però clar, el tema no era quants nens hi havia a la consulta, el tema és que teníem 2 pediatres i feien falta 3, ja està. Amb 3 pediatres, diguéssim que s'acabava el problema, no? Però no era d'accés a la salut. I després tot el tema de les accions a la integració. I puc acabar amb un minut? 2 minuts. Bueno, acabar. No. Aleshores, i tercer element, hi ha tot un seguit de queixes de la gent envers la immigració, no? És que no s'integren, és que no parlen la nostra llengua, és que tenen una religió molt rara, és que fan uns fregits que fan molta pudor per l'escala de veïns, és que pengen l'estora als marroquins i la piquen i aleshores la pols cau damunt dels altres, tot aquest tipus de coses. Això s'ha d'afrontar amb un discurs molt clar. I el discurs per mi és dir, escolta, o per exemple els fregits i les olors, hosti tu, en fi, això s'ha d'afrontar amb un discurs molt clar. Nosaltres què anem a fer? Quina mena de societat anem a ser? Anem a ser una societat on el que ve de fora no té memòria i quan arriba aquí li fiquem una barretina, una xapela i s'ha acabat? Anem a fer una societat on el que ve de fora
no ens interessa que s'integri, que se'n vagi al seu barri, que estigui allà en un raconet i que no emprenyi gaire? O anem a fer una societat on anem a dir, a veure, hi ha coses que les compartirem tots i hi ha coses que les respectarem. Si tu vas a França, et passen un vídeo, jo vaig anar-hi una vegada i vaig demanar-li al cònsol francès que em fes un procés d'acollida francès i ens va fer un procés d'acollida francès i et passen un vídeo, no? I comença la liberté, la igualté, la égalité i la fraternité. I et queda claríssim el que és ser francès. Ser francès és passar pel tubo. Hi ha un petit problema, i és que la gent és tan punyetera que se'n recorda de la seva àvia, i dels plats que li feia, i dels contes que li explicava. I la gent porta una motxilla cultural. Aleshores, el pacte que hem de fer és dir, escolti, hi ha coses que les compartirem tots, i hi ha coses que, escolti, cadascú faci el que vulgui. Quines coses hem de compartir tots? Drets humans, claríssim. A vegades hi ha hagut algun antropòleg despistat que ha dit, no, oiga, l'ablació de clítoris és cultural. No, no, no. És una lesió directa penada pel Codi Penal amb 5 anys de presó i em sembla que es queda curt. I s'ha de combatre. O hi ha hagut algú que diu, no, en mi cultura las mujeres no salen de casa. No, perdone, no serà su cultura, serà su incultura. I per tant, els drets de les dones els compartim tots. Els drets humans els compartim tots. La voluntat democràtica ho compartim tots. L'ordenança municipal de recollida d'escombraries la compartim tots, perquè és democràtica. I la llengua catalana també, perquè hi ha un deure ciutadà que és que tots els ciutadans es comuniquin. I compartits aquests elements, si després cadascú aporta riquesa cultural i riquesa lingüística al nostre país, és un bé a protegir. Que tinguem 60.000 parlants de xinès és un bé a protegir. I que tinguem parlants de 250 llengües com el Wolof, com el xinès o com l'amazic, és un bé a protegir. I ja està. Moltes gràcies.